Per al que no em conega, crec que coneixeran quasi tot, soc Vicent Crespo i Femenia. Soc un home de poble i estime moltíssim la meva terra. La meva terra, les seues costums, la seva gent, la seva filosofia de vida, sobretot, la meva llengua. També comentaré que sóc una persona que estic vinculat amb Dénia des de tota la vida i en tots els àmbits que m'han demanat. Soc amics dels amics, que m'han dit en tema de cultura, per descomptat que porto més de 24 anys en un grup de teatre. Si és en el tema de la música, més de 30 en la rondalla ben pols i pua. En esport, no fa falta ni que ho comente, en esport, des del futbol, futbito, tennis. Inclusiu, soc un dels promotors, junt amb altres amics, de la pilota valenciana en Dénia. Si toquem el tema festiu, qui no coneix a Vicent com a president de l'Associació de Moros i Cristians, o en l'Ermita Sant Joan, o en la falleta del primer grup dels mariners de tota la vida. Això és el que vull fer, que la gent que no em conega que sàpiga més o menys qui soc. Sí que n'hi ha una cosa que sempre tenim que dir, alguna persona podrà dir, carai, Vicent ja està granaet. Sí que és veritat que puc estar un poc granat, però vos dic que m'encontre en plena forma. Físicament, clar, i anímicament soc una persona que estic il·lusionaníssima de m'emprendre el tema polític perquè de veritat que hem aconseguit tot allò que volíem estos 4 anys. Però la veritat és que ens falta encara moltíssim per a fer per la nostra Dénia, moltíssim. I en el grup que encapçala la meva llista del meu amic Rafa Carrió i els altres companys, estic convençudíssim que igual que hem fet tot allò que vam prometre, vos garantisse que farem tot allò que tornem a prometre, perquè som així, som de Dénia, i sempre endavant. I només faré un xicotet comentari que no vull que ningú senta un poc tocat, i és un eslògan molt denier, és ser, seva i avant, amb molta valentia i en un gran somriure.